Amics, amigues, una setmana més tinc el goig de trobar-me a tots vosaltres per mitjà d'aquest vídeo. Quan faig aquesta gravació, dissabte a la tarda, és un dia gris, plujós, un dia típic de novembre, un dia de tardor, de caiguda de la fulla. I també és un dia que ens recorda, com sempre, aquest temps de novembre, doncs, els nostres difunts. El cap de setmana passat, segur que alguns de vosaltres veu anar al cementiri a visitar a la tomba on es troben persones que heu estimat, i si no hi veu anar, segur que hi veu tenir un record, un pensament i fins i tot una pregària. Els nostres difunts, els testimonis que ens han passat al davant, són per tots nosaltres un estímul, una esperança. Nosaltres sabem que allà on ells són, també nosaltres un dia arribarem. I potser alguna vegada ens preguntem què hi haurà després de la mort. És per aquest motiu que és molt interessant el que avui hem escoltat a la segona lectura, aquesta primera carta de Sant Pau als cristians de Tessalònica. Els cristians de Tessalònica han preguntat a Pau: què passarà després de la mort? Ells estan en una cultura grega en la que, el terme de la resurrecció no es coneix en la cultura grega. Per ells això és una novetat. I Pau els hi ha dit: germans, no podeu desconèixer del que serà el dels difunts. No voldria pas que us entristíssiu, com ho fan els altres que no tenen esperança. Tal com creiem que Jesús morí i ressuscitar, creiem que també que Déu s'endurà en Jesús els que han mort en ell. És aquesta la nostra esperança. Quan acomiadem a una persona que hem estimat i que continuarem estimant, perquè no cal oblidar que l'amor és més fort que la mort, ens entristim humanament i és normal que vessem llàgrimes, perquè ja no els tornem a tenir físicament enmig nostre. Però no per això hem de perdre l'esperança. I és el que Pau dona en els cristians de Tessalònica i també ens ho diu a tots nosaltres. Hem de mantenir viva la flama de l'esperança. I d'alguna manera també ens en parla d'aquesta flama de l'esperança en l'evangeli que acabem d'escoltar. És l'evangeli de les 10 verges, les 5 prudents i les 5 desassenyades. Abans dèiem en un català no normatiu les 5 verges nècies. Bé, la traducció ara diu desassenyades. És una paràbola que Jesús la pronuncia en els darrers dies de la seva vida. La pronuncia en el temple. Ell, que és l'espòs, està a punt de ser jutjat. Ell n'és conscient. I aleshores vol animar en els seus deixebles i aquells que els escoltin que tinguin sempre encesa la flama. És una paràbola que a mi m'agrada especialment, totes m'agraden, però aquesta m'agrada per una qüestió molt concreta. Mireu, ho he dit altres vegades. Els contemporanis que escoltaven a Jesús, els contemporanis de Jesús, la gent que el seguien era gent molt senzilla, molt. La gent de Galilea, els pagesos i els pescadors de Galilea eren persones que a dures penes podien guanyar el que gastaven en un dia. Ara no està a Galilea, està a Jerusalem, però les persones que el segueixen són exactament igual. Veniu a mi tots els que esteu cansats i afeixugats, ens dirà Jesús, perquè són els que hi van a trobar-lo amb ell. I també, és a dir, això ho heu amagat als savis i entesos, i ho heu revelat als petits i senzills. Són les persones que estaven al voltant de Jesús. Aquestes persones, al llarg de la seva vida, vivien cansats. I motius de joia i d'alegria en tenien pocs. Un motiu de joia i d'alegria era quan hi havia un casament en un poble. Tots recordem les noces de Caná de Galilea.
i com Jesús va convertir l'aigua en vi. Ara no és el moment de parlar-ne, però és que, és clar, aquells nuvis que ara a nosaltres ens pot semblar una anècdota, per aquells nuvis no tenir vi era realment, doncs, un desastre immens. I també pels seus convidats. Una festa de casament en un poble era una festa que passava d'any en any i era un dia en què es treien, doncs, s'evadien de les penes de cada dia per viure la joia. Un casament és molt important per aquesta gent. És per això que Jesús utilitza tantes vegades, doncs, el signe del casament. I avui ho torna a dir, és un casament. El casament és sempre un motiu de joia, d'alegria. Dos joves s'estimen, volen compartir tot el que viuen juntament amb els seus veïns i veïnes. Un casament oriental era realment una festa que durava diversos dies. I per entendre el que ens diu Jesús avui, cal tenir-ho present. Una festa, uns nuvis, doncs, que es casen segons el ritual. El nuvi anava a casa de la núvia a negociar amb el seu futur sogre. Entre parèntesis, ja tot estava negociat, però es feia el ritual de negociar les condicions del casament. Com bons orientals, si algú heu estat en un poble oriental, a Terra Santa, sabeu que el regateig forma part de la manera de ser, i per tant, encara que se sap que al final es posaran d'acord, primer s'ha de fer tot el ritual del regateig. I això s'allargava. Mentrestant, hi havia les noies que esperaven el nuvi a casa del nuvi, perquè el nuvi anava a casa de la núvia, regatejava amb el pare i després portava ja la núvia a casa seva. I hi havia allà les noies joves, doncs, que esperaven el nuvi, perquè aleshores, quan el nuvi venia, començava la festa. Aquelles noies, doncs, era un dia, per dir-ho així també de manera molt senzilla, que tenien la possibilitat, doncs, de sortir, de fer-se veure. Eren noies en edat de prometatge, de casament, i típic. Les noies estaven allà, esperaven la festa. Jesús aprofita aquesta imatge tan popular, aquesta imatge d'estimació d'uns nuvis, aquesta imatge del nuvi que ve, i el nuvi és el mateix Jesús, està carregat tot, per explicar-nos una cosa molt important. El nuvi triga. L'església de Tessalònica, la que hem escoltat a la segona lectura, també tenia aquest mateix problema. Jesús havia dit que tornaria i no torna. Què passa mentrestant? És per això que Pau els ha de dir, no us entristiu, no desconeixeu del que serà els morts. Ara Jesús també els diu, el nuvi triga, no sabem quan tornarà del tot el nuvi. Però, mentrestant, hem d'estar en vetlla. Les 5 verges assenyades són les que s'han portat a l'oli. Les 5 desassenyades són les que no tenen l'oli. Aquest oli significa molt. Significa que les que han portat a l'oli són les que es mantenen, doncs, en la llum, despertes. Jesús ens alerta a tots nosaltres. La monotonia, la rutina, el dia a dia, fa que les coses vagin perdent l'esplendor del primer dia i que cada vegada, doncs, es vagin rutinitzant més. La vida cristiana pot ser exactament això, dels fervors, del moment de la nostra joventut, de quan volien ser els millors. Hem pogut passar ja a la rutina, al anar fent, al que ja m'ho sé, en què hem perdut la il·lusió. És com aquella amistat, aquell matrimoni, que els primers temps de casats doncs, mantenien viva la flama de la il·lusió, de trobar-se, d'estar junts, de crear coses conjuntament. Però després han vingut els fills, el dia passa, hi ha els problemes i ja, doncs anem fent. Però la il·lusió, allò que realment fa que visquem en joia, doncs allò potser s'ha perdut.
Jesús ens diu en la vida cristiana pots ser exactament igual. Podem complir normes, podem ser persones que d'alguna manera doncs som fidels, però l'oli s'ha acabat. I arriba el dia en què el nuvi arribarà. I és aleshores com cadascú de nosaltres hem de donar comptes del que hem fet, del que som, per poder entrar a la festa, que és la plenitud de l'amor de Déu. No ens parla només del moment de la nostra mort, si ens trobarà en les llànties enceses o apagades. Ens parla del dia a dia, de la història, de com nosaltres anem construint aquesta història, que cada vegada, doncs, nosaltres intentem ser un món millor. És cadascú de nosaltres. Algú de vegades comentant aquesta paràbola diu, home, però les que tenien oli ho podien compartir amb les que no el tenien. No era aquesta la intenció del Jesús, el compartir. Això sempre és important, però l'ensenyament va per un altre cantó. Tu i només tu, jo i només jo, com i de quina manera mantenim viva la flama, de com i tu i jo tinc l'oli. Avui la monotonia i la rutina poden ser, doncs, ens ensenyen que poden ser el que realment trenqui, doncs, la nostra vida cristiana. Mantenir la flama, encara que el nuvi trigui, encara que cada dia ens sembli que és igual que el dia anterior. Saber redescobrir cada dia allò que m'anima, que em dóna goig, que em dóna joia. Com hem de fer en totes les relacions familiars, en tot, què és el que realment em dóna joia. Si no hi ha res que em doni joia, tot queda molt trist. Germans, amics, en temps de pandèmia, preguem els uns pels altres, preguem pel nostre país, preguem també perquè no desconeixem les sorts dels difunts, perquè tinguem la flama sempre ben oberta. A tots, doncs, molt bon diumenge i fins diumenge vinent.